Aquí ho veiem en la seva condició de jove elegant, amb aquest bri de cabells, amb aquest to així una mica canós, també amb els ulls clars, que el representa una mica en la seva edat aparentment jove, però interessa sobretot destacar, encara que sigui un retrat de bust, de mig cos, la indumentària que porta, perquè està inspirada en la moda que va entrar en aquells anys i que era molt habitual del món que va viure, que és la moda del que es coneix com el dandisme, del John Dandy, que és aquest personatge que va ser, per dir-ho d'una manera, va ser qui va canviar el patró de la vestimenta masculina en aquells anys a l'Anglaterra de quan ell la visita, que consistia sobretot en vestir de forma còmoda però elegant, de tal manera que al llarg del dia, no vol dir que no es canviessin de peces, però sí que sempre són robes de colors més aviat, podríem dir, atenuats, amb 3 peces, normalment sol ser una camisa amb un mocador, un jaquetó i un pantaló amb bota alta. Sempre sol ser aquest tipus de representació. A més, hi ha un element d'aquesta sofisticació, a vegades una agulla de pit, de corbata, o a vegades podria ser també altres complements de la seva vestimenta. Però sí que és veritat que el representen una mica en la condició d'aquell qui ha abraçat un tipus de vestimenta. Penseu que veníem del món de la vestimenta d'influència francesa i en canvi això és aquest món elegant i molt característic del nord d'Europa, tant del món holandès com també anglès, i que al cap de pocs anys serà la moda que es farà habitual i que s'estendrà aquí, en aquesta pauta de la seva